La circulació de Palma no està col·lapsada, però sí que es produeixen més retencions de l'habitual. Ho ha dit la batllessa de Palma al centre de control de trànsit de la policia local. Des d'allà ha sortit en defensa dels vials per ciclistes i ha assegurat que la situació no es pot resoldre de manera imminent. L'ús de la bicicleta com a mitjà de transport, i no només per passejar, encara no està molt estès entre els residents a Palma. En un intent per canviar-ho, Cort ha fet una xarxa de carrils bici. El més polèmic és el d'avingudes, perquè els conductors tenen un carril menys per circular. Nosaltres el que tenim és molt mal fer feina, com tindràs autobús, com tindrà tot el servici públic també. Si no pots circular, no pots donar bon servici. Però per als ciclistes suposa una millora important, ja que permet traslladar-se d'una banda a l'altra de ciutat sense haver d'anar esquivant cotxes i vianants. Em pareix genial que l'haguin posat perquè no m'ajuca els ossos, saps? I així n'he d'anar pel carrer i no me poden parir el que són els cotxes. La batllessa Aina Calvo ha sortit avui en defensa dels carrils. Des de la sala de control de trànsit de la policia local ha assegurat que Palma no està col·lapsada, sinó que els conductors pateixen algunes retencions que es prolongaran uns mesos. Habrá dificultades. Todos los años al iniciarse el curso escolar las hay e intentaremos que este, donde tenemos una situación especialmente delicada, pues esas molestias sean las menos posible dentro de la situación en la que pasamos o atravesamos en estos momentos. Calvo ha demanat, per tant, paciència als conductors, ja que el canvi de model de mobilitat requereix temps. Palma des d'una altra perspectiva, des dels ulls d'una bicicleta. Hem instal·lat una càmera sobre dues rodes i aquest és el resum de prop d'una hora de pedalejar. No tardam a trobar vianants pel carril bici i moltes de les aturades que hem de fer són degudes a cotxes que literalment enveixen el carril. L'Ajuntament ha incrementat notablement els carrils bicis a ciutat, però això no vol dir que sempre hi hagi continuïtat. Aquí és on el ciclista ha de decidir. Enfrontar-se als insults dels vianants si opta de pujar a la vora via o jugar-se la vida entre els vehicles. Un dels trams més criticats per alguns conductors és el de les avingudes, un dels llocs on es comença a notar l'increment del nombre d'usuaris. També és un dels carrils amb més vianants i la circulació no resulta fàcil. Molts desconeixen que aquest espai és reservat a les bicis. De tornada, no només és el comportament poc cívic el que ens crida l'atenció. L'empresa municipal Emalla no ha trobat cap altre lloc on posar contenidors que damunt el carril bici. És evident que un canvi de model de transport a Palma no serà d'un dia per l'altre. L'abús del cotxe i la manca de costum seran els principals esculls d'una proposta, la d'anar amb bicicleta, que entusiasma molts ciutadans. A d'altres punts de Mallorca s'han construït carrils bici amb l'objectiu de descongestionar el trànsit. És el cas de Manacor, on hi ha des de fa anys. No obstant això, no són tan utilitzats per anar en bicicleta com per passejar o fer exercici. El fet d'estar allunyats del centre o de no connectar tota la ciutat fa que els veïnats no abandonin la cultura del cotxe. Manacor fa anys que va construir carrils per a bicicletes a diferents punts de la ciutat. Així, en trobam al passeig del ferrocarril, a la ronda de Felanitx i al darrer, al torrent cobert. Però tot i estar destinat a les dues rodes, són més utilitzats per passejar-hi o per córrer. Molts de veïnats consideren que el centre antic de Manacor no és transitable en bicicleta i els barris estan desconnectats. No hay por donde circular, ¿eh? No hay por donde circular. Pero, por ejemplo, esta calle La Neso Nueva, ahora sí, pero por muchos sitios no se puede circular. Falten carrils bici, n'hi ha molt poquet, de fet, quasi ni se veuen. Estan un poc a la banda de fora, així, quasi mig amagats, i a més els empleen per passejar, la gent i això, inclús per aparcar. Per la majoria, resulta molt difícil canviar l'hàbit de canviar el cotxe per la bicicleta, sobretot a una ciutat on hi ha dos vehicles per família. No, això del cotxe, deixar el cotxe per la bicicleta, no. Per hobby, sí, ara per l'altrament, no. La gent quiere más el cotxe que la bicicleta. Sí, hay mucho que sí, que le gusta y siguen, pero es mucho mejor con el coche. No trabajan tanto. A Manacor, una imatge com aquesta és difícil de veure, tot i que l'Ajuntament assegura que s'ha fet un esforç per potenciar la bicicleta.